En el cas català, des del segle XVIII, l'agricultura havia pres un caràcter comercial o de producció dirigida al mercat, majorment per la importància del sector vitivinícola i les exportacions de vins i aiguardents cap a les colònies americanes. Per altra banda, el sistema hereditari català, basat en la institució de l'hereu, permetia mantenir el patrimoni familiar junt. Les explotacions agrícoles passaven del pare al fill primogènit o hereu senceres. Era tot el contrari del sistema gallec del foro, que dividia l'herència en parts iguals entre tots els germans i cronificava la propietat minifundista adreçada a l'autoconsum. A més, l'hereu havia de pagar la legítima compensació en diners o béns als altres germans, una quarta part del valor de l'herència. La legítima permetia als altres germans iniciar una nova vida laboral o negocis lluny de la propietat familiar, en el món de la indústria o el comerç a Barcelona o fins i tot a Amèrica. El caràcter comercial de la producció agrícola i la institució de l'hereu expliquen en part el major dinamisme de l'economia catalana i les inversions en la indústria i el comerç. Durant la reforma agrària liberal, els camperols catalans accediren a la propietat de la terra i consolidaren la modernització de les explotacions agrícoles familiars basades en la masia. L'impacte de les desamortitzacions fou menor que a la resta d'Espanya, ja que no existien grans latifundis i la noblesa catalana o havia emparentat amb la gran noblesa castellana o es tractava de petita noblesa sovint vinguda menys. La majoria de pagesos pogueren redimir els contractes senyorials o censos emfitèutics pagant les indemnitzacions establertes per la llei i es convertiren en propietaris. Pagesos catalans continuaren el procés de millores agrícoles iniciat al segle XVIII amb la introducció de nous sistemes de conreu, nou utillatge i maquinària agrícola i també la introducció de conreus comercials com la vinya, l'olivera, el blat de moro, els farratges pel bestiar, l'arròs i els arbres fruiters que augmentaren també en superfície conreada. La construcció de canals de reg, com el Canal de la Infanta, 1819, al Baix Llobregat, el Canal de la Dreta de l'Ebre, 1856-57, o el Canal d'Urgell, 1862, i el Canal d'Aragó i Catalunya, 1910, a les Terres de Lleida, permeteren introduir els nous conreus de regadiu, com les carxofes i enciams del Delta del Llobregat, l'arròs del Delta de l'Ebre i els arbres fruiters a Lleida. Els pagesos catalans arrendataris tingueren una estabilitat contractual desconeguda a la major part d'Espanya. El contracte de masoveria permetia al pagès arrendataire no només conrear una part de les terres d'una gran masia, sinó també dret a viure en una casa o masoveria dins l'explotació agrícola. Tot això a canvi d'una part de la producció que estava destinada a l'amo. El caràcter comercial de la viticultura catalana va promoure la generalització del contracte de rabassa morta. El rabassaire o arrendatari obtenia l'explotació de la terra per plantar vinya per un període de temps que finava en morir 2/3 parts dels ceps plantats. La vinya, un conreu de secà robust i resistent, es podia conrear en terrasses i faldes de turons i muntanyes, de manera que el contracte afavoria tant a propietaris de terres poc rendibles com a pagesos emprenedors que feien una inversió en roturar la terra, plantar els ceps i fer-los productius. El procés permetia l'explotació de la vinya per 3 generacions d'una família abans que les 2/3 parts dels ceps no haguessin mort. L'aparició de la plaga de la fil·loxera a la dècada de 1860 a França va beneficiar molt la viticultura catalana, fins que el 1883 la plaga va iniciar la seva penetració a Catalunya. La vinya fou un dels motors de l'agricultura comercial catalana i una font de riquesa per rabassaires i propietaris
fins que la fil·loxera no es va estendre a finals del segle XIX. Al 1860, unes 2/3 parts de la superfície conreada de les comarques de l'Anoia, el Penedès i Garraf eren vinya. Les mateixes faldes del Tibidabo, prop de Barcelona, estaven plenes de vinya abans de la fil·loxera. El vi i l'aiguardent s'exportaven pels ports catalans des del segle XVIII a les colònies americanes i des de l'arribada de la fil·loxera a Europa a França. La viticultura era un dels motors de l'economia catalana. Mentre el camp espanyol es caracteritzava per la pobresa dels camperols i la seva baixa capacitat de consum de productes industrials, el camp català proporcionava beneficis suficients tant per invertir en nous negocis industrials com per gastar en el consum dels articles fabricats per la naixent indústria catalana. L'agricultura comercial catalana, així com el particular sistema d'herència basat en la figura de l'hereu, expliquen, en part, el dinamisme de la indústria i el comerç a Catalunya des d'abans del segle XIX.